Comprometo per imperatiu legal complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor, pel qual he estat elegit, amb lleialtat al rei i per guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut com a norma institucional bàsica de Catalunya. Tanmateix, prometo, per principis ideològics, que estic sotmès únicament a la voluntat popular dels veïns i veïnes d'Olot i que em comprometo a treballar pel benestar, la igualtat, la independència i la justícia social dels països catalans. Així com, i per expressió democràtica, anuncio que resto a disposició del poble de Catalunya per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar, juntament amb les institucions, els moviments socials i les entitats civils, un estat català lliure, sobirà i independent. Molt bé, moltes gràcies. Si vol prendre la possessió del seu seient i de la seva plaça, li desitjo que la seva estada en aquest Ajuntament doncs, sigui profitosa, que pugui portar moltíssimes coses a la ciutat i també personalment doncs, que se'n senti satisfet, perquè crec que tots els que estem aquí personalment també tenim tots això, una sensació de que treballem per la ciutat i aquesta és realment plaent. Espero doncs, que quan fem molt balanç final també doncs, això n'estigui content, o n'estigui satisfet, o n'estigui orgullós, com jo m'hi sento d'haver pogut servir els ciutadans des d'aquest Ajuntament. Molt benvingut i seguirem. Vostè ja sap, coneix perfectament la dinàmica del ple i segur que de seguida hi estarà ben integrat.